Un a de paraula, senyor Giralta. Que, Desca... eh, acabar amb els aforaments, d'entrada. Eh, segon, impossibilitat d'anar en les llistes quan ets imputat. Sabem tots que hi ha eh, presumpció d'innocència, però els polítics han de tenir un plus d'exemplaritat. eh, sobretot la despolitització del poder judicial, perquè sempre que toca el tema a un polític <coughs> o, a, o a grans interessos empresarials, el jutge o magistrat té la pressió d'uns jutges i magistrats sota un òrgan de govern que està polititzat eh, en, en, completament, perquè tots els seus membres han estat eh, resultat d'un pacte dels dos eh, partits i mig o dels tres. Eh... Les concessions públiques han de ser transparents, obertes i tothom ha de poder tenir accés a la informació. L'administració pública ha de ser una casa de eh, vidre, de cristall. S'ha de poder veure exactament què passa, on passa i en quin moment. Eh, bé, aquestes són algunes de les mesures. Algunes, algunes ja propostes, que, sí, sí, senyor.